Fou durant la festa major del 1927 quan, a l'esplanada anomenada Camp de la Sang, es va col·locar la primera pedra del que havia de ser el nou mercat de Sabadell. L'obra era projecte de l'arquitecte local Josep Renom, precursor al nostre país en l'ús del formigó en àmbits no estructurals. Es tractava d'un espai d'aproximadament 8.000 metres quadrats, que fins a mitjan segle XIX va ser conegut com a Creu de la Mà. De l'esmentada superfície i després de marcar-ne els vials, es van edificar 3.380 metres quadrats de planta, a part dels soterranis. El nou mercat va ser inaugurat el 1930 i va funcionar ininterrompudament fins al 1999, moment en què, veient que el seu deteriorament impedia el desenvolupament de l'activitat comercial amb normalitat, es procedeix a rehabilitar-lo. El seu estat, en el moment de tancar, requeria una remodelació en profunditat. Tant les parades de venda de la planta superior com els magatzems de bastiment del soterrani, accessible des del carrer Coromines, patien el pas dels anys. «73 anys després d'aquella primera pedra, es repeteix l'acte protocolari, moment en què s'inicia l'execució de les feines projectades per l'equip de l'arquitecte sabadellenc Josep Llobet. Tot i que l'obra va començar al febrer del 1999, amb l'execució de l'aparcament que rodeja l'edifici, va ser al desembre del 2000 quan començà la rehabilitació de l'edifici pròpiament dita, amb la demolició de totes les parades de venda i també de les cambres del soterrani. Els materials d'aïllament extrets de les cambres frigorífiques eren altament tòxics i van obligar a dur a terme els treballs amb les màximes mesures de seguretat. Certs elements de les parades van ser aprofitats pels seus propietaris. Així, les parades que conservaven el disseny modernista original es van desmuntar i emmagatzemar per rehabilitar-les posteriorment. L'evolució de les feines ha permès apreciar l'estructura porticada amb tota la seva esplendor. La majestuositat dels 13 grans pòrtics ha estat potenciada amb el nou disseny de la coberta. El capítol de cimentació ha requerit l'ús de les tècniques més noves pel que fa al recalçat, a l'apuntalament i al reforç de les estructures antigues. Així doncs, es va procedir a micropilonar tot el perímetre de l'obra a fi de descarregar les façanes per poder excavar-hi per sota i comunicar l'interior de la nau amb l'espai de l'aparcament. De la mateixa manera, es van formar dues pantalles, també amb micropilons, que travessen l'obra diametralment i coneixen els carrers de Calderón i Colom a fi de formar un enorme nucli de comunicació mitjançant rampes mecàniques. Els pilars dels pòrtics principals afectats pels moviments de terres es van apuntalar mitjançant pintes de micropilons cosits a la cimentació existent per poder-la prolongar. A les 4 cantonades de l'edifici s'han format nuclis de comunicació vertical extraient les terres confinades a l'interior de les pantalles de micropilons. El risc de patir desploms o de colpejar l'estructura existent ha limitat molt la maniobrabilitat de la maquinària amb la consegüent penalització sobre el rendiment. A la nau de vendes s'ha executat un mur pantalla paral·lel al carrer de Jovellanos que ha permès ampliar el soterrani existent gairebé duplicant-ne la superfície. El nucli de la cúpula ha estat totalment buidat desmuntant un dipòsit de regulació amagat sota les costelles de la cúpula.
El nou disseny, ideat pel projectista, potencia aquest espai i li atorga una transparència que presideix la nau de vendes en una mescla de passat i present, combinant materials tradicionals com la fusta, fusionats amb acer, formigó i vidres estructurals. Actualment, aquest espai es pot visitar i apreciar la bellesa de l'estructura de fusta que sustenta la cúpula de pissarra tan característica d'aquest mercat. A mesura que els treballs avançaven, es van anar reconstruint els forjats previstos al projecte. Al mateix temps que es finalitzaven les feines dels acabats, el mercat ha anat prenent la forma del centre comercial del qual gaudim avui. A la nau de vendes s'han utilitzat els materials propis d'un modern centre comercial, adaptant-se a les necessitats dels paradistes. A fi que totes les parades de venda disposin de tots els subministraments energètics i de comunicació requerits, s'ha executat una galeria subterrània registrable que discorre per totes les illes de parades. En homenatge a la tradició tèxtil sabadellenca, el nou paviment de la nau de vendes reprodueix el patró del teixit de pota de gall. Finalment, s'ha procedit a urbanitzar l'entorn de l'edifici, convertint-lo en una zona de vianants. Aquest tractament de millora, tant de l'aspecte exterior com de l'aspecte interior de l'edifici, atorga al mercat central un increment de la qualitat en el servei i el fa més competitiu dins el marc del comerç alimentari a la ciutat. Aquesta rehabilitació integral ha tingut per objecte proporcionar als tradicionals venedors unes instal·lacions modernes allotjades dins d'una joia arquitectònica de Sabadell.